empresa es va crear l'any 1980, fa 27 anys, i es va crear com una empresa petita de reparacions de fontaneria, i en aquella època ja vaig aconseguir tindre tots els carnets d'instal·lador professional, tant d'electricitat com de fontaneria, com de calefacció, i a poc en els anys he anat traient tots els carnets que em falta per treballar, telecomunicacions, gas, petroli, instal·lacions petrolíferes, tot tipus de noves normatives que puguen fer falta, i he anat fent instal·lacions de tot tipus. L'any 1989 se va comprar este local que havia aquí. Fa 4 anys això es va incrementar, la botiga es va ampliar, van desfer tots els almacens i vam aconseguir tindre aquí 1.100 metres de botiga. I vam incrementar més material de venda de complements de les instal·lacions i també material cuina i bany i decoració de cuina i bany. En incorporació de la meva filla, fa 3 anys, el negoci vam potenciar tot el que és ventes al comptat, vam incorporar personal també per a decoració, una decoradora que fa els projectes de cuines i banys, perquè tot s'ha de dibuixar. Durant aquests anys, tota la part instal·ladora combinada en les decoracions i en els projectes, va fer falta tindre una empresa de construcció i vam incorporar a la plantilla paletes. Les paletes aconsegueixen que nosaltres féssim l'obra completa. Podem fer la reforma d'una cuina, d'un bany. I això nosaltres hem vist que tindre la responsabilitat d'agarrar una obra completa, que vinguen aquí i fer un pressupost detallat, fins a l'últim detall, i diguéssim, ja encomanar una obra en la qual està tot incluït, això va en augment. Cada vegada més vas a buscar oficis, no et poden complir, perquè tenen altres feines i no hi ha forma de lligar-ho. La gent treballa, a les cases no hi ha ningú, ha d'haver confiança, i això ha sigut una de les àrees que nosaltres notem que és important tindre la confiança dels clients. Per tant, si algú vol una obra completa, quan ve aquí en un pressupost tot acabat i tancat, no hem de preocupar de donar-li tot claus en mà. And so the journey of the night descends.